El llibre. Cada llibre té un secret, disfressat de blanc i negre. Tot allò que et diu a tu, un altre no ho pot entendre. Sent el tacte dels teus dits i creu que l'acarícies i que el batec del teu pols vol dir que llegint l'estimes. Tot allò que et donarà, que no ocupa lloc ni pesa, t'abrigarà contra el fred d'ignorància i de tristesa. Amb els llibres per amics no et faltarà companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et fa de guia. Joan Raspall. El 3 i el 4. 3 filles, 3 prínceps, 3 porquets, 3 ossos, 3 cops, 3 taronges, 3 desig, 3 premis, 3 camins, 3 somnis, 3 interrogants, sempre 3 i 3, en els contes màgics, com si cap nombre fos interessant. Jo, que sóc el 4, doncs de què serveixo? Sols per 4 dies, o per 4 fàstics, o per 4 potes, o per 4 quartos, o per 4 gats, sols per 4 coses insignificants. Si jo no fos una xifra ben quadrada, de posat al tívol i gest elegant, us ben asseguro que em doblegaria. Que moltes vegades, no em falten ganes d'esclatar plorant. És de la Joana Raspall. La ginesta altra vegada, la ginesta amb tanta olor. És la meva enamorada que ve al temps de la calor. Per a fer-li una abraçada he pujat dalt d'un serrat. De la primera besada m'ha deixat tot perfumat. Joan Maragall. La vaca cega. Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat en massa traça, el vailet va buidar-li un ull i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a beurar-se a la font com ans solia, mes no amb el ferm posat d'altres vegades, ni amb ses companyes, no. Ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, pel silenci dels prats i en la ribera, fan dringar l'esquellot mentre es pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en l'esmolada pica i recula afrontada, però torna i abaixa el cap a l'aigua i beu calmosa. Beu poc, sens gaire set. Després aixeca el cel, enorme, l'embanyada testa, amb un gran gesto tràgic. Parpalleja damunt les mortes nines i se'n torna orfe de llum, sota del sol que crema, vacil·lant pels camins inoblidables, brandant llànguidament la llarga cua. Joan Maragall. La bicicleta. Jo tinc una bici pintada de nou. Quan vull s'està quieta i quan vull es mou. Avui no vol córrer i no sé per què. L'he greixada amb oli d'un setrill sencer. Amb drap de gamusa tota l'he eixugat i ja un cop polida així arrondinat. M'ha dit: estic prima, no em tractes prou bé. Si tu ets la més ferma de tot el carrer. Mira quines rodes té aquella d'allà. Parles d'una moto, no et pots comparar. Tossuda, grinyola, és que no ho entén? Ai, la meva bici fa com molta gent. Joana Raspall. Punts Julius. Mainades xiroies somien confits, tot fent giravolts, es guarden guspires, pouant de la llum, cadences i mots. Refilen tonades, velles harmonies, molt dolces músiques, llargues melodies. Les cançons voleien, com plomalls de lletsó. Jordi Icar. En Pere sense por. Jo no he vist mai com és la por. Si tu l'has vista, vols dir-me on? No sé si és bèstia
o si és persona, si té mal gust o és cosa bona. No sé si és blava o si és vermella, si té el nas llarg o mou l'orella. No sé si riu o fa ganyotes, si té 8 peus o 4 potes. Jo no he vist mai com és la por. Si tu l'has vista, vols dir-me on? Núria Albó. Endavant. Respira fort, que l'aire és teu. I l'aire i tot et poden prendre. Un cop ja l'hagis respirat, és carn, com tu. És alè teu que no es pot vendre. Respira fort, que l'aire és teu. Trepitja fort, que el lloc és teu. On hi ha el teu peu, no n'hi ha cap altre. La terra té, per a tothom, camins oberts. Fuig de qui vulgui entrebancar-te. Trepitja ferm, que el lloc és teu. Parla ben clar, que el mot és teu. I el pensament, ningú no el mana. Si creus la teva veritat, llança-la al vent, i que s'arbori com la flama. Parla ben clar, que el mot és teu. Joana Raspall. Una vegada eren tres. Una vegada eren tres. 2 anglesos i un francès. Varen fer un berenar a casa d'un català. Convidaren molts amics, tant els pobres com els rics. Vingueren 4 gallecs, 3 palestins, 2 txecs, un jueu, 5 argentins i un parell de filipins. Quan comencen a menjar, es presentà un mexicà, 4 àrabs, un xinès i un ministre japonès. I per si això no fos prou, se'n colen uns altres 9. Romanesos, un galès, 4 bascos i un danès. Com que a tots els falta un bull, s'organitza un batibull, un xivarri general, un soroll fenomenal. En sentir aquell sarau, arriba un escandinau, 2 lapons, un tirolès i un flautista hongarès, amb uns músics africans i 3 monjos tibetans. Tothom es posa a ballar. Tothom menja el català, que contempla esgarrifat com se li enfonsa el terrat. La moral del nostre cas és que si una festa fas, no hi convidis massa gent o acabarà malament. Francesc, tu fill. Qui sap? Escriuré en un paper blanc tot allò que li diria i que no li goso dir. Després, en forma de barca, plegaré el paper i a l'aigua el deixaré navegar. Potser el trobarà algun dia i qui sap si el llegirà. Joana Raspall. Bella lluna fa l'ullet. Bella lluna, amb ella el son. Quan tinc ganes de dormir, m'acompanya amb la claror, em fa llum prop del coixí. Quan acabo de sopar i el pijama m'he posat, sempre guaito pel balcó. Si la lluna ja ha arribat, me la miro somrient, esperant que es fixi en mi. S'il·lumini, complaguda, i anunci soc aquí. És llavors que et sents temor, a dormir me'n puc anar. Un petó de bona nit, a somiar i a descansar. Però si els somnis em fan por i cridant m'he desvetllat, bella lluna em fa l'ullet i tot queda il·luminat. Junt amb ella, mils d'estels allà dalt, al firmament s'enriolen, s'enriallen, i el meu món sembla d'argent. Fina Anglès. Volverán las oscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar, y otra vez con el ala en sus cristales
jugando llamarán. Pero aquellas que el vuelo refrenaban, tu hermosura y mi dicha al contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas no volverán. Gustavo Adolfo Bécquer. Solstici de Miquel Martí i Pol. Reconduïm-la a poc, la vida. A poc i amb molta confiança. No pas pels vells topants ni per dreceres grandiloquents, sinó pel discretíssim camí del fer i desfer de cada dia. Reconduïm-la amb dubtes i projectes i amb turpituds, anhels i defallences, humanament, entre brogit i angoixes, pel gorg dels anys que ens correspon de viure. En solitud, però no solitaris, reconduïm la vida amb la certesa que cap esforç no cau en terra i xorca. Dia vindrà que algú veurà a mans plenes l'aigua que llum que brolli de les pedres d'aquest temps nou que ara esculpim nosaltres.